com a objectius així molt propers per al 2021, quins diries que són? Bueno, doncs hi ha un objectiu molt important, almenys dintre de casa nostra. SEAT és una marca que fins ara era SEAT, no? Per la redundància. No obstant, està últimament donant-li molta força als productes de Cupra. Cupra era una divisió o un tipus de vehicle dintre de cada model que era el màxim exponent en quant a prestacions, en quant a equipament, en quant a motorització, i SEAT s'ha desdoblegat i ha tret de si mateixa, ha tret una costella i ha creat la marca Cupra. Llavors, el projecte imminent més on està SEAT és ara mateix amb el llançament de Cupra. De moment tenim algun model com pugui ser el Cupra Teca, però ara ja presentarem un nou Seat León en breu que també derivarà amb el Cupra León i el Cupra Formentor, que serà un vehicle que sortirà a finals d'aquest any, que serà un model 100% Cupra. No estarà compartit per SEAT i aquest és un dels projectes més immediats i més ambiciós que té SEAT com a marca global.